Es complau que hagis trobat temps per venir a sopar amb nosaltres, Bailey College. Sempre és un plaer sopar amb els vells amics. Gràcies, director. Humphrey, jo em retiraré d'aquí 4 o 5 anys. No serà si fa no fa quan tu et retiris de l'administració? Sí. El comptable major i jo hem pensat que tu podries ser la persona idònia per succeir-me en el meu càrrec de director. Ah, sí? Però hi ha un obstacle, el degà. Per què és un obstacle? Diu que et troba massa intel·ligent. Ah, doncs que et diguin intel·ligent a Oxford, més aviat diria que es considera un compliment. També diu que ets un cregut. Gràcies, comptable major. Bé, tens prou motius per ser cregut. Si jo cobrés 75.000 lliures l'any, tingués un títol, una pensió vitalícia i un grapat de polítics a qui donar les culpes dels meus errors, també en seria de cregut, jo. Però el degà té la mania que tot plegat és una conxorxa nostra a la seva esquena. I és per això que hem decidit parlar-ne amb tu, aprofitant que no hi és. Sí, ja ho entenc. I l'única manera que siguis director de la facultat és desempallegant-nos del degà. Però com? No és fàcil, no? És dels que no fa mai brot. Només té 4 hores de feina a la setmana. 2 de classe i un parell de tutories. I el càrrec és vitalici. Li interessen 2 coses. El críquet i les màquines de vapor. No llegeix llibres nous ni rumia idees noves? O sigui que ser degà d'Oxford és el càrrec que li escau. I quina cosa el podria fer decidir a plegar? L'únic és un bisbat. Un bisbat. El comptable major i jo havíem pensat en Bury St. Edmunds. La plaça està disponible, no? Sí. I és una de les poques diòcesis que tenen escó a la Cambra dels Lords. Encara més bé, el degà li agradarà. El seu tercer hobby és fer el llep a l'aristocràcia. Oh, ho entenc perfectament, però no depèn de mi, tot això. L'Església busca un candidat per mantenir l'equilibri. Quin equilibri? Entre els qui creuen en Déu i els qui no hi creuen. Que hi ha ningú a l'Església que potser no cregui en Déu. Oh, i tant, la majoria dels bisbes. Però és que, en tot cas, Bury St. Edmunds ja té qui l'ocupi. Han decidit nomenar encara en Stamford. Doncs pensaven que el primer ministre havia de sancionar el nomenament. Sí, però si el segon candidat és inacceptable, no hi pot fer gran cosa. En aquest cas, el degà no havia fet prou en públic per poder aspirar a Bury St. Edmunds. Hi ha altres diòcesis a punt de quedar vacants. No és una cosa que passi gaire sovint. I els titulars més vells no s'han de retirar als 60 anys. Els bisbes tenen tendència a viure molt. Es veu que el senyor no té pressa per cridar-los al seu costat. I quina classe de servei públic creus que convindria el degà? Bé, per què no demaneu al bisbe que l'enviï a Qumran per intercedir a favor de la infermera aquesta? Els àrabs l'aprecien perquè és un expert en estudis islàmics i ell aprecia els àrabs. Sigui com sigui, no hi podem perdre. És veritat. Encara que fracassi, almenys ho haurà intentat. I si té èxit, serà un heroi. I si no torna, no el trobarem a faltar. Home, pobre degà. És que és un país tan monstruós. Tallen les mans dels lladres i a les dones que cometen adulteri i les maten a cops de pedra. Oh, aquí les que cometen adulteri també passen per la pedra.